els diem als peques que hem de fer una rotllana ben grossa. Tirarem la taula. Què és això? Poma, molt bé. Aviam. Veniu cap aquí. Àneu, I allà va. Això és fruita. Poma. Aviam si ho endevines. Aviam si ho endevines. Poma també. Castanyes. Aviam si ho endevines. Qui diu que és una vaca? Que aixequi l'altra mà. Qui diu que és un moniato que parla? Que aixequi l'altra mà. Oh, esteu segurs? Era un moniato, això? Què era? Ara sí! Que no ens enredin, Que les podeu trencar? No, no, no es menja, no es menja, no es menja. Que les podeu trencar? Veritat que no? Sabeu per què serveix aquesta closca dura? Ho sabeu? Para, mira, ve. Sí, te enseño. Mira, Xavi, te enseño el foto. Mira. Es chico. Chica. Mira, alguna... Què hem de fer quan veiem un cau? Per què? Perquè passa l'hora. Aixequem la mà, aixequem la mà. Molt bé. Podem mirar? O un ratolí podem mirar? En el seu procés últim de vida, entre cometes, i per la temperatura, llavors el que fan és produir més. Sí? Vale. Prova fàcil, ja ho veieu, Sí, avui no mengem. Home, jo si voleu, per mi us deixo aquí, però jo us explico el cos del pi i anem a veure la panadeta encara. A veure si trobeu algun bolet. Les coneixen des de sempre, des de molt petitons. Mira què hago jo. I els seus pares una vegada es van barallar, els pares de la Maria i de l'Oriol. I ja no els van deixar que es fossin amics. Oh! Molt bé! Quines glans més guais! Vigila que no et punxis, eh? Vigila que no es punxeu. Mireu, aquí n'hi ha un altre de gla. Molt bé. Vinga, va, som-hi. Hola. No vaig a buscar les casetes. Però aquí no s'ha acabat la sorpresa. Aquí hi ha més. Encara hi ha una altra sorpresa. I aquesta és super sorpresa. Ah, ja ho sé. Bon profit!